campions de Lliga. I ho són després de vèncer en un camp dificilíssim, com és el del Cornellà. Moltíssimes baixes, 5 jugadors amb les seves seleccions, molts lesionats, però va ser un partit seriós, un partit de treure la cara, un partit de no amagar-se davant un Cornellà que en alguns moments de la primera meitat va jugar molt bé el futbol. Aquesta és la jugada que canvia el partit. Brian per la dreta fa una centrada, gran acció d'extrem, i Sergi Roberto, arribant des del darrere, una de les seves grans virtuts, marca el 0-1. Érem a pocs minuts pel final de la primera meitat i aquesta jugada resultaria clau en el partit. Els jugadors que ja començaven a celebrar el títol de Lliga. Refusa Gustavo per Jonathan i Jonathan amb el cap està a punt de sorprendre. Jonathan Rodríguez. El Cornellà buscava la centrada i el gol que suposava l'empat. Aquest era l'empat a un del conjunt del Baix Llobregat. Gustavo Ledes, el portuguès, durant cap esquerra, va jugar de lateral, tot i que és migcampista, però aquest sí que és un gran gol amb la cap esquerra. Quin xut de falta de Jonathan, quina meravella de gol. Eren una pinya, tenien ganes de celebrar el títol. Però van haver de patir, tot i que Sergi Roberto li dona aquí gairebé un gol fet a Jonathan i Jonathan no ho aprofita. Però ara sí que Sergi Roberto amb la dreta marcava l'1-3. Encara el Cornellà li donava temps de marcar el 2-3 final, però no hi havia temps per més. Ja eren campions.